És la Hadia, la nova cria d’orangutan del zoo de Barcelona. Té tan sols sis dies de vida i des de llavors la seva mare, la Jawi, no s'ha desenganxat d'ella per alimentar-la i cuidar-la. Aquesta nova femella va néixer el dia 2 de gener, just en època nadalenca, i per això se l'ha batejat amb aquest nom, Hadia, que significa regal en indonesi. Es tracta del segon naixement d'un orangutan de Borneo, en els últims tres mesos al zoo, juntament amb el d'Embalo, que va néixer el passat 1 d'octubre, i el quart en els últims cinc anys. Tots aquests naixements corroboren l'èxit del programa europeu sobre la reproducció d'aquesta espècie, que es troba en greu perill d'extinció al seu medi natural. Consolidem la reproducció i la conservació de l'espècie aquí a Barcelona, i també és molt important, dintre del que és tot el programa de conservació, de l'espècie, perquè penseu que els orangutans en llibertat estan realment molt amenaçats, les poblacions estan baixant dràsticament i es preveu que probablement seria el primer gran simi que desapareixeria del món. Està previst que a principis d'aquest any comencin les obres per tal de crear una nova instal·lació d'orangutans, que a més a més d'ampliar la superfície, permetrà als visitants poder veure els orangutans tant si estan a les zones interiors com a exteriors de l'espai.